Bon dia, amics i amics de Compromís. Després de la pausa de l'estiu, continuem així al Parlament Europeu, al vostre Parlament. Esta setmana hem rebut a representants de la Plataforma per la Dignitat del Llaurador, representants dels ajuntaments de Nules, de Borriana, de la Unió de Llauradors, de Asaja, de les cooperatives, que han vingut així amb una agenda molt completa per denunciar la terrible situació en la que es troben els productors de cítrics, perquè els preus no fan més que baixar. Tinguem una reunió molt interessant amb el director general de Sanitat i Seguretat Alimentària de la Comissió Europea, perquè un dels punts claus que denuncien els nostres productors és la falta de control en l'entrada de plagues de tercers països. Sabeu que estem patint la terriblement famosa xilela fastigosa, aquesta bacteri que està destruint milions d'oliveres a Itàlia i que ja ha arribat també al nostre país, al País Valencià. Doncs bé, en aquesta reunió se va poder veure que la Unió Europea se ratifica en la seva política d'establir quants més acords comercials millor. Nosaltres vam ser molt crítics amb l'acord comercial amb Sud-àfrica que permet l'entrada de taronges d'aquell país en la Unió Europea en les mateixes dates en què s'estan comercialitzant les nostres i a més produïdes sense els nostres estàndards ni socials, ni sanitaris, ni mediambientals. El comissari i els seus col·laboradors es van comprometre a reforçar els controls en les fronteres, però la veritat és que la sensació que ens va quedar va ser d'estar encara desemparats. Per tant, cal que aquesta plataforma, que ja va lliurar ahir 14.000 signatures així a la Comissió Europea, continuï treballant, que es faci més àmplia i que la veu dels llauradors es faci sentir al Ministeri, que és qui té les competències de delegació així a Europa i també a la Unió Europea. I per altra banda, se comenta també esta setmana en Brussel·les la decisió del govern belga de dur als tribunals europeus l'acord comercial entre la Unió Europea i el Canadà, el famós CETA. Per què? Perquè ja sabeu que aquests acords comercials contemplen una cosa que es diu tribunals privats d'arbitratge, és a dir, que si les empreses tenen algun problema, en lloc d'anar amb els estats, en lloc d'anar a els tribunals ordinaris, com anem la resta de persones i d'empreses, haurien d'anar a aquests tribunals privats, que en ocasions tenen sentències molt peregrines i que no defensen l'interès comú. Per tant, això és compatible amb la legislació europea. Nosaltres portarem aquest punt així al Parlament Europeu, però perdrem la votació perquè ni els populars, ni els socialistes, ni els liberals volgueren fer aquesta consulta. Ara ha sigut el govern belga qui l'ha dut, i això és una bona notícia perquè podrem eixir d'aquests dubtes jurídics, legals, que realment són molt importants. I finalment, un altre focus d'atenció a Europa, que s'està seguint amb molt deteniment des de Brussel·les. La situació a Catalunya. Ja sabeu, el dilluns, l'11 de setembre, hi haurà una diada molt potent, amb moltíssima atenció, després que el govern, després que el Parlament de Catalunya aprovarà la llei del referèndum de l'1 d'octubre. Nosaltres ens mantenim en la nostra postura, la postura dels demòcrates. La major part del poble català vol fer aquest referèndum i nosaltres continuem insistint. S'hauria d'haver pactat amb el govern espanyol, que s'ha tancat i no ha donat cap possibilitat a la celebració d'aquest referèndum, que és l'única forma de comprovar la voluntat popular dels catalans. Per tant, nosaltres estem a favor de la seva celebració, que tinga les màximes garanties possibles, que els catalans puguen decidir amb llibertat què és el que volen ser en el futur. La Unió Europea, naturalment, guarda silenci. Només diu que es tracta d'un afer intern de l'estat espanyol, perquè no pot entrar en una qüestió que podria ser molt delicada. L'estat espanyol ha intentat aconseguir que la Unió Europea es posi manifestament en contra del referèndum, però no ho ha aconseguit. L'atenció continua i des d'ací s'està vigilant amb molta cura.